No. Hola? Ara. Bueno, ja estem tots una mica cansats, jo soc en Joan, el moderador de la revista d'Escriminòlegs, i intentaré tenir un discurs una mica distès i ràpid. He obert això perquè és la diapositiva que em va passar el Jesús i la Cristina, i llavors em vaig atemorir perquè diu noves estratègies de dinamització, no? I portem tot el dia parlant de comunitats i tal, i diguem, em toca dir les noves estratègies. No? Dic, home, doncs anem bé. Dic, anem a veure que hi havia una mica a sota. I llavors la plantilla que s'havia d'omplir era per què no han funcionat les meves estratègies actuals. Llavors penso, continuen bé, i perquè llavors vol dir que no han funcionat. Què podria fer diferent per connectar i dinamitzar millor la comunitat? I penso, home, si ja quasi ho ha provat tot, no? I propostes concretes, ja el que faltava. No? I aquest ha sigut una mica l'intent. Us el poso és, bàsicament perquè ha sigut una reflexió mentre l'escrivia i us l'explico i intento ràpidament. El per què no funcionen les meves estratègies? Aviam. Bàsicament jo crec que no ens hem de centrar en el que no ha funcionat, sinó quines han sigut les dificultats. La meva comunitat, diguem, no som una comunitat de juristes, treballem molt material casuístic, diguem, una casuística circular, i per tant no som una comunitat lligada a fer grans materials de desenvolupament. Llavors, les dificultats que ens vam trobar, portem uns 4 anys fent això, i les dificultats bàsicament les he centrat en vam haver d'implementar una metodologia i filosofia de feina encara incipient als nostres processos de treball i dificultats per una conversió dels processos de treball de forma digital amb l'utilització de tecnologia del web 2.0. O sigui, això què vol dir? Que bàsicament a l'any 2005 quasi no, que no teníem un ordinador per treballador i treballàvem només amb el Word i arribem amb la implantació de les noves tecnologies i gestió de coneixement. D'una altra banda, que us ve, que m'estic equivocant, que ara falta una diapositiva, que és la primera. Va. Després, una cosa que ha influït molt és la gran transcendència de la situació emocional. Aquest matí s'ha dit el clima laboral. El clima laboral no de vegades sempre es propicia en el nostre col·lectiu un interinatge molt alt dintre de la funció pública i fa que de vegades els objectius estiguin molt distribuïts amb altres prioritats que no un procés d'innovació i d'implicació a la feina. I per últim, no hem aconseguit introduir les propostes d'eina de millora per aconseguir els processos de treball que siguin més racionals i dirigit cap a una utilització de la tecnologia. Això ho fèiem o ho intentàvem perquè intentàvem optimitzar una jornada laboral que ja són molt complexes i molt denses i volíem incrementar la nostra competència i eficàcia amb aquesta racionalització de la jornada laboral i com utilitzem la nostra matèria laboral. Això, de retruc, també ens hagués permès incrementar la competència i l'eficàcia i hagués generat la confiança en la introducció del projecte de gestió de coneixement. Tenim el gran hàndicap en contra de l'accés digitalitzat als materials d'anàlisi criminològic, en el cas nostre professional, amb un sistema d'arxius obsolets i impracticables. O sigui, ens vam trobar dues dificultats. Una era que la gestió del coneixement ens permetia repositar el coneixement que tenia el col·lectiu i fer píndoles de coneixement que fossin accessibles, i això ja era molt útil de per se. Però per una altra es va permetre veure com podíem optimitzar els nostres processos de treball. I vam veure que hi havia temes organitzatius de com treballàvem. En aquest sentit, què podíem fer de diferent per connectar i dinamitzar millor la comunitat? Avui s'ha vist la clàssica piràmide aquesta del 10% de participació, el 90% d'audiència. Llavors, en el nostre cas, més o menys tenim un 15% de participació directa amb la comunitat i la resta no sabem exactament quina audiència, però jo la calculo que amb un 25-40% de la resta del col·lectiu. Per tant, estaríem parlant de que jo calculo que al voltant del 40 o 50% del col·lectiu segueix la comunitat. Llavors, què hem aconseguit amb el temps? Hem generat un espai professional basat en tecnologia web 2.0, hem introduït les metodologies pròpies d'aquest entorn en un col·lectiu que només utilitzava el Word fins a l'any 2005 i amb els processos de treball amb absència quasi absoluta de la tecnologia. Només hi havia una base de dades que era obsoleta per la pista avui. Hem generat un butlletí de difusió al col·lectiu, per tant tenim el col·lectiu unificat virtualment. Hem generat
un espai que aglutina aquest col·lectiu de forma sincrònica i que permet un entorn personalitzat d'opinió i de formació. La gent pot opinar i es pot alhora formar amb aquestes píndoles que s'han anat creant. Hem generat metodologia de grups de treball introduint el que és la metodologia de la gestió del coneixement. I hem dinamitzat la comunitat de forma que s'han generat espais personals que atenuessin la presència d'un espai col·lectiu totalment apersonal, és a dir, que no només fos un espai totalment rigorós i tècnic. Llavors hem fet totes les propostes, hem seguit tot el manual típic i tòpic de l'empoderador d'una maduració d'una comunitat. I aquí és on és una mica la introducció i on vaig a les conclusions per anar ràpid. Què ens ha fet falta o què ens fa falta o què podíem fer diferent? Doncs ens falta que les propostes concretes s'implantin perquè els canvis dels processos de treball siguin efectius i presents. Totes aquelles propostes que hem fet a banda dels materials que s'han generat s'han d'implantar. Si no s'implanta, vull dir, no es percep el canvi. Si no millorem les nostres jornades laborals, no es percep el canvi. Si no es percep el canvi, continuem en l'àmbit de la proposta. Sempre estem fent propostes. Per tant, en un moment d'evolució d'una comunitat a mig recorregut, perquè portem aquests anyets, aquest és el veritable catalitzador que jo penso que ha d'impulsar realment a un altre pas de qualitat. Que el canvi sigui visible i patent, i que les millores introduïdes siguin efectives i no quedin en proposta. Les propostes concretes, doncs a banda de continuar endavant, què hi farem, no? Introduïm, d'aquí és on te vaig una mica la proposta concreta a la nova, no? Portem tot el dia parlant de participació de la gent en les comunitats, no? Però, bueno, jo vaig i llenço una idea que no sé si és bona o no, però la llenço i dic, doncs passem de la participació a la utilització. Diuen, anem a fer que la gent utilitzi això. Com? Doncs, fins ara el que esperem és que la gent participi, generem les metodologies de feina, generem els grups de treball i confiem en els entusiastes. No? Pues això ja ho tenim i ho hem anat generant, hem madurat com a comunitat, portem 4 anys i això ja ho tenim implantat. Ara anem a l'audiència. Què és el que volem fer? Que l'audiència, diguem-ne, utilitzi la gestió del coneixement i utilitzi això. Si no, la institució no sempre creix, no modifiquem l'organització, no modifiquem els processos de treball. Per tant, la proposta concreta és, intentarem introduir tallers de formació per ensenyar i explicar directament les virtuts de les metodologies i filosofia de treball, però de forma pràctica. Li direm a la gent què pot fer amb aquestes tecnologies i per què és útil utilitzar-les, i per què és útil participar de la grup. És a dir, formació dirigida i concreta. Però, i aquí ja s'ha comentat abans, i ho ha comentat la Núria, em penso, dirigir igualment aquesta línia d'actuació als comandaments intermitjos i als directius dels centres penitenciaris, que és on nosaltres treballem. Si ells no hi confien en això, vull dir, al final tampoc anem molt més enllà. Ells també han de fer seus aquests processos i ells han de ser els catalitzadors també de les modificacions dels processos de treball. Si nosaltres pretenem innovar i aquestes innovacions han de ser modificacions dels processos de treball, ells han de ser els impulsors, perquè si no al final estem en l'àmbit de la revolució. No? I per això sí que hem tingut sempre el suport de l'òrgan directiu, sí que sempre ens han permès treballar, ens han donat els espais per treballar, però ara ells han de començar a utilitzar aquests productes també. I això s'ha d'introduir, abans ho ha comentat el Dani, a la formació, s'ha d'introduir a la formació inicial i s'ha de dir, senyors, aquí es treballa així, perquè això és útil. Si això no es produeix, i el meu és molt crític o molt incipient, si això no es produeix, tampoc anem molt més enllà. Que fer, diguem-ne, una... O sigui, ja ens hem introduït dins de l'organització i ja hem implantat una gestió de coneixement dins de l'organització. Ara, realment, és l'organització de començar a treballar, diguem-ne, dintre d'aquestes metodologies. Gràcies.